assetjar les institucions i en aquest sentit estem disposats a participar de la redacció d'aquesta nova llei que caldria que fos ràpida i amb participació ciutadana. Ara hem dit fets i no paraules. Volem que el govern es comprometa a destellar que aquests fets se concreten en accions de retirada de contenciosos de cassació, de recursos de cassació, sentències que ha perdut en el Tribunal Superior de Justícia, que es concretaran alguns gestos i algunes decisions claus per a millorar la qualitat democràtica de les institucions. I en aquest sentit estem disposats a facilitar el treball del govern per a que retiri aquests recursos de cassació, que són 7 o 8 de sentències que ha perdut d'accés a la informació. Per què no concretar alguna comissió d'investigació? Tenim una oportunitat magnífica en el ple de les Corts d'aquest pròxim dimecres i alguns gestos per a que aquests fets se tiren endavant. Nosaltres considerem que la fe sense obres no va a ningú puesto i per tant volem que se concrete en obres concretes abans d'entrar en un procés en el que, torno a repetir, estaríem disposats si notem un canvi clar i contundent per part del govern a favor de la transparència, de l'accés a la informació i de la participació ciutadana. Si voleu algun dato concret sobre recursos de cassació, molt ràpidament us el donarà. Sí, bueno... Hem entregat aquest escrit? Si voleu, perdonar l'escrit que hem entregat al conseller de Presidència, al senyor Siscar, però el que sí que li hem demanat són 3 punts molt bàsics, que és primera que complisca totes les sentències del TSJ, segona que retiri recursos de cassació que n'hi ha pendents en el Tribunal Suprem i tercera que garantisca que els diputats i diputades tenim accés a la informació, que es complisca el punt 12 del reglament de les Corts. Són 3 qüestions molt bàsiques que nosaltres hem ficat que s'han de complir prioritàriament abans que nosaltres considerem la participació en la redacció d'una llei de transparència, que creiem que és necessària. De fet, des de Compromís ja hem presentat la nostra proposició de llei de transparència, que va ser rebutjada per la majoria absoluta del Partit Popular, però sí que tenim molt de treball avançat en aquest aspecte i per tant sí que estem disposats a col·laborar per a fer una llei de transparència de les més avançades d'Europa si calguera. Però abans hem de donar unes condicions prèvies, és que s'estan incomplint una sèrie de lleis que ja existeixen i si no es complissin aquesta sèrie de lleis i el Consell dona un pas endavant en quant a la transparència, doncs nosaltres ens reconsiderarem el participar d'aquesta comissió. Els incompliments del Consell estan suposant no només un cost econòmic per a l'oposició, sinó també retards en el treball de l'oposició, sinó que també està suposant un cost econòmic per a les arques públiques perquè estan utilitzant els recursos de la Generalitat per anar al Tribunal Suprem a fer aquests recursos. I a més ja n'hi ha sentències que estan tombant aquests recursos de cassació i per tant el que hem dit al conseller és que es retiri abans que ens suposi més despesa a la Generalitat, una Generalitat que com sabem tots està arruïnada. El conseller Siscar s'ha compromès a retirar els recursos de cassació que té interposats per recursos de compromís en quant als estudis d'opinió, però el que nosaltres hem dit és que hi ha una sèrie de recursos de cassació pendents, per exemple, en el tema dels centres escolars, de la Conselleria d'Educació, sobretot, després el tema de les subvencions del cas ONG i, per exemple, també en l'acció d'accés a Valmor i a Formula 1, hi ha recursos de cassació interposats en aquest aspecte i el que hem dit és que volem també que aquests recursos se retiren i és a dir que això s'estudiarà amb la resta de consellers perquè no depèn d'ell directament, però per a nosaltres, com és una llei del govern, ha de ser el govern en bloc el que ha de ser transparent i d'actuar previ a l'elaboració d'una llei de transparència.